Hay una noia. Anda, que Rita, mira quin noi t'has trobat més guapo. No hi vagis, no hi vagis. Tira, tira, Joan. Fica-lo ara, no pensi. Hòstia, tinc tant de... Hòstia, que condena. Tinc tant d'èxit aquí, Allà. Si no et sap greu, hi donem el premi a la bossa més típica, vale? I tant. Perquè no hi tornarà més. I tant. Ja ho és una bossa molt maca. I tant. Així estem marxant amb els peus. La fixa. Tia, aquest. Al revés, al revés. Al revés. Al revés. Bé, ben parat. Gira, Greta. Sí, és el que diu ella, tu. Veus?